Avui entrevistem un periodista que va començar armant follons i que ha acabat entrevistant a alguns dels personatges més rellevants en tot el món. Donem la benvinguda ja mateix a Jordi Évole. Benvingut al TAP. Com estàs? Moltíssimes gràcies, Lluís. On t'agafem? Que tu no pares quiet. Estem a la zona d'on mengem, aquí a la redacció de Producciones del Barrio, i estic, pues, això, a Esplugues de Llobregat, o sigui, molt a prop de casa meva. Anem a tractar de fer un repàs a la teua trajectòria. La teua aventura televisiva comença com a guionista a TV3 a La Cosa Nostra. I tu en aquell moment tenies inquietud per eixir davant de la càmera o escrivint guions ja estaves còmode? Com va ser això? No tenia cap inquietud per estar davant de la càmera. De fet, jo aparec davant de la càmera als programes de l'Andreu d'una manera molt casual i va ser perquè havia de venir un actor a fer el paper, que després seria el del follonero, que no va venir, que va dir a última hora que no venia. I d'emergència vam haver de buscar un substitut i mentre jo l'estava buscant, perquè jo en aquell moment estava de sotsdirector del programa, l'Andreu em va dir no, ho faràs tu. I jo li vaig dir no. Dic, ja continuo buscant, ara continuo buscant, no pateixis. Va dir que no, que ho provarem amb tu, ho provem amb tu i a veure què passa. Hi ha moltes coses més, ja coneixeu com és el programa. El Corbacho sale aquí porque la pel fue un fracaso. ¿A usted qué le pasa? Nada. ¿Usted ha vist mai la part de darrere d'un decorat? El que he vist es que está más gordo, ¿eh? Sí, pues vine, Está más gordo. Vine un moment, follonero, vine. Oye, hace falta que vayamos atrás. Es que me han dicho que tú un Pero poquito... no, ven aquí. No te han dicho nada. Passa. I mira, la tonteria fins on ha arribat. Imagina't, sí. Tu has contat alguna vegada que en les teues intervencions, com a follonero, Buenafuente no volia saber massa bé el que tu li anaves a dir. Alguna vegada es va cabrejar amb tu i va dir mira, Jordi, avui te n'has passat un poc amb això. Mai ens ho vam dir, però segurament que alguna ficada de pota jo devia fotre, perquè anàvem molt a saco i era un estil molt lliure. Jo crec que el primer dia el que li deia ell estava fent el monòleg i clar, el públic a plató veu el teleprompter. Sí. Que és on l'Andreu va llegint el monòleg. Sí. I jo crec que la primera frase meva, en un moment d'una pausa del monòleg, pues se sent un tio dient «Lo está leyendo todo, lo está leyendo todo». Bueno, no, mira, fem un repasset pel... Que no están peleados, ¿eh? Todo esto está en el guión, está escrito ahí. ¿Lo veis? Usted es un follonero que ya vino el otro día. Váyase, haga un favor. He llamado al teléfono, para venir. ¿Sí? 906, pagando. Tenia un punt de màgia, d'improvisació, de llançar-se al buit sense xarxa, molt xulo, també molt adrenalínic i també molt estressant, eh? Hi havia dies que ho passava, que deia, ja veuràs tu, avui es liarà parda. Ja després passes a ser un poc reporter, tipus caiga quien caiga, i tot això ja ens porta al Salvados, que és un programa que ha evolucionat molt. Tu com recordes eixa primera etapa de Salvados que era d'humor, amb els infiltrats, el gamberrisme, el mago Félix, tot això com ho recordes? Pues ho recordo amb molt de carinyo, perquè ens ho vam passar a teta. Te dejo esta cámara y en cualquier viaje que lleves te la llevas y tú me grabas unas imágenes. Es lo que se lleva ahora. Unas imágenes de un español por el mundo grabando. Es muy fácil. Lo dices por el dinero. Te pagaré bien. Podemos hacer factura, tanto la pieza, autónomo, contrato por obra. No hi havia cursers, tot era possible, fèiem seccions diferents cada setmana. Sí. Era una bogeria de programa. Costava molt de fer, costava molt. Molt estressant i cada acte, cada gravació era un penalti. Si no anava dins, perdies la tanda de penals. El que passa és que érem molt joves, teníem moltíssima força, moltíssimes ganes. No és que ara no en tinguem, però és veritat que un es fa més gran i no pot mantenir segons quins ritmes. I també perquè a vegades jo crec que pot ser fins i tot una mica ridícul veure ja a un reporter una mica ja més grandet fent segons quines coses. Jo crec. És a dir, el reporterisme una mica de picar els timbres i marxar corrents és d'una edat. No mantenir-ho i fer-ho quan ja tens 40 anys, la gent et mirarà pel carrer com dient perdoni, vostè si pica un timbre, esperis a que li contestin. La veritat és que vau fer gamberrades mítiques, per exemple, la de la loteria. Tú te vas a ir a la administración donde ha tocado el primero o el segundo premio, con esto lo metes en una bolsita que tengas por casa o lo que sea, y dices que tú llevabas ese número, pero que lo has lavado. Anda, eso es muy duro, ¿eh?
Es que lo puse en las batas ¿Y la has lavado? la he lavado y no me di cuenta. Enséñamelo. Ahí está aquí, número, mira, lo tengo aquí anotado. Es vau avançar un poc al concepte este de fake news que està tan de moda avui en dia, no? Sí, ara que dius això de la loteria, et vull ensenyar una cosa, però és que no sabia que em preguntaries això. Pareix que ho De debò. tinguem per guió, a veure. No, t'ho juro, que sembla que ho tinguem per guió, però és que ara explicaràs. Avui m'he posat un pantaló i he descobert a la butxaca del darrere un dècim de loteria premiat que l'he rentat. No pot ser. T'ho juro. Ho veus? Es veu a càmera, no? Es veu. Ostres, Doncs tio. està premiat perquè acaben 7, que és com va acabar la grossa. Sí. I són 2 dècims i avui aniré a la... Mira com estan, eh? T'ho ha tornat la vida, Jordi, t'ho ha tornat el karma. Hòstia, sí. Doncs ara aniré perquè són 40 euros, tio. O sigui, no està malament. 40 euros et solucionen un dinar guap. A més, jo crec que a partir d'ahir vau generar una paranoia col·lectiva de que qualsevol persona podia ser un infiltrat de Salvados. Hi havia un rum-rum sempre que passava alguna cosa extraordinària que ens trucaven a la redacció i deia això sou vosaltres o no sou vosaltres? Recordo que ens van trucar un cop perquè m'hagués encantat que hagués estat veritat. En un acte oficial, no sé ben bé el que era, però es tocava l'himne nacional espanyol en un país estranger i el tocava un senyor amb trompeta. I el senyor amb trompeta, en comptes de tocar l'himne espanyol actual, va tocar l'himne de Riego, que era l'himne de la República. Del de la República, sí. I ens van trucar immediatament diversos mitjans per dir-nos ei, el trompetista és vostre, no? I dic, hòstia, ja m'agradaria. A mi també, comentant alguna més, em ve al cap una gamberradeta que potser no és la més mediàtica ni la més comentada, però que a mi, quan ho vaig veure, vaig dir, la mare que va, que és quan li estires el moño a Luis María Ansón. ¡Coño! Lo has comprobado, ¿no? ¡Hostia, no hay peluca! ¡No tiene peluca, Ansón, no tiene peluca! Quin moment. El cas és que a poc, com comentaven, va guanyant pes el periodisme, desapareix la capçalera i la veu en off, i a poc la voluntat de fer riure més explícita. La crisi econòmica del 2008 va ser el detonant? Sí, la crisi i el 15M. Nosaltres, amb la crisi, per exemple, als anys 2009-2010, que eren anys que el govern socialista negava que hi hagués crisi, nosaltres estàvem fent broma sobre la crisi i evidenciant que sí que n'hi havia de crisi. Però, clar, a mida que la crisi ja s'instal·la, ja no feia tanta gràcia fer humor sobre la crisi. Ya el que havías de hacer era explicar el que estaba pasando. Los parados de más de 55 años no volverán. ¿Qué perspectivas tienes de encontrar trabajo? Con 61 años, ninguna. Me mosqué y dije, pues esto no hay derechos. Y montas una asociación. Asociación de parados mayores activos. ¿Cómo vamos a llegar nosotros a esa jubilación? Eso los políticos no lo saben. I sense voler-ho ens convertim en una veu una mica estranya dintre del que eren els programes d'aquell moment, que s'avança molt a la denúncia de molts altres programes. Si parlàvem del conflicte basc, doncs nosaltres érem un programa que, si ens anàvem a Euskadi, parlàvem amb totes les parts. Yo no me considero un terrorista, para nada. Para mí sí que ha sido terrorismo, lo que ha hecho Sí, ETA. no, yo no tengo inconveniente, además lo acepto y lo respeto. I clar, això era una cosa que era inèdita, donar-li veu a tothom, ficar-se en jardins on el periodisme en els últims anys no s'hi ficava tant. Hay un momento, supongo, que hay que decidir quién es el que hace la acción. ¿Eso lo habláis? ¿Cómo? Sí, eso a cara o crudo, decimos. I això ens va donar una força i, sobretot, un seguiment de molta gent que al principi ens seguia per riure, però després ens va seguir per informar-se, que ni nosaltres mateixos ens esperàvem. A tu et va costar desprendre't del follonero personatge, d'eixa vessant humorística per a passar a ser Jordi Évole periodista, a pesar de que el primer Salvador sí que hi ha periodisme dins de l'humor, molt, a més, però no sé tu com ho vas viure, eixe procés. A nosaltres ens va costar molt que ens prenguessin en sèrio. Vam fer un programa al País Basc on vam entrevistar a un dels negociadors del govern amb ETA, que era Jesús Eguiguren. I Jesús Eguiguren, en aquella conversa, ens va explicar cosas que no había explicado enlloc. ¿Es verdad que cuando se rompen las negociaciones con ETA, en este caso con Thierry, te recomienda que te compres una corbata negra? 6 corbatas me recomendó. Y me las tuve que comprar. ¿Por qué? Porque mataron a un compañero del alma delante de mi mujer. L'endemà, evidentment, les paraules de Jesús Eguiguren eren notícia. I recordo un titular d'un diari, no diré el nom, deia
Jesús Eguiguren, en una de sus entrevistas más esclarecedoras, lástima que equivocase el formato en dónde darla. Oh, molt bé. Teint. O sigui, nosaltres érem uns infiltrats dintre del periodisme. I va costar molt que ens donguessin com el... El vistiplau, no? Sí, una mica el carnet de periodistes va costar molt. Un dels salvados de més repercussió el vau fer així, a València, que és el de l'accident de metro. Així la majoria de mitjans valencians, Canal 9 no, havien parlat amb l'associació de víctimes i havien estat a les concentracions, però va fer falta el poder mediàtic de Salvados per a que realment la història arribara a la gent i poguera aprofitar per alguna cosa, per a canviar les coses, com va passar. Quina reflexió fas al voltant d'això? Jo crec que va ser un exemple del que moltes vegades hauria de ser el periodisme, que es guanya molt més amb la col·laboració de diversos actors que no si vas tu sol. Nosaltres ens vam aprofitar, i és així, de la feina que havien fet enormes periodistes que teniu al País Valencià, com la Ballester del Levante, la gent de Barret Films. La gent de Barret Films estava preparant tota una sèrie sobre l'accident del metro de València i un documental. I hi ha un dia que a mi m'aborden, pràcticament quedem després d'una gravació que teníem a València i ens anem a fer un bocata amb ells i jo marxava de seguida. I llavors m'expliquen tota la informació que tenen i em diuen que si es podria fer alguna cosa a partir d'això. Clar, la informació que em donen ja és boníssima. Aquests periodistes, d'una manera molt generosa, principalment la gent de Barret Films, saben que sortint a Salvados això pot agafar una volada i pot ser un altaveu molt bèstia perquè en aquell moment Salvados estava en un moment d'expansió brutal. Salvados va arribar 7 anys tard a aquesta història. 7 anys tard. Perdó per haver-vos oblidat tant de temps. Gràcies, BA, per demostrar-nos que l'única lluita que es perd és la que s'abandona. Jo recordo una frase que li dic a un company de Barret Films, el Dani Fabra, caminant per la plaça de la Mare de Déu de València, i li dic, hòstia, és molt gran aquesta plaça com perquè l'haguessin buscat per fer les concentracions de l'associació. Te l'imagines plena? I clar, quan el divendres següent a l'emissió del programa, el programa s'emet un diumenge, la concentració del dia 3 era el divendres, i veiem aquella plaça plena de gom a gom, reaccionant a l'emissió del programa, encara ho explico i em posa la pell de gallina. O sigui, crec que és de les coses més boniques que ens passaran mai. I que, sobretot, es mereixen aquestes persones de l'Associació de Víctimes del Metro de València que durant molt de temps van ser ignorades, no només per l'administració, sinó també per la societat valenciana, que d'alguna manera estava anestesiada, i estava anestesiada també gràcies a l'administració que els governava. El moment Cotino, aquesta persecució, ostres, gela la pell, perquè és que es palpa la indignació de la gent que està demanant-li respostes, relata aquesta forma de la política que canvia però que costa, que encara està ahí, no? Com que estan en un altre univers, que no volen contestar, tú fent-li les preguntes, va ser impactant, ¿Le pareció seria la investigación que se llevó a cabo en el Parlamento de Valencia? ¿Le pareció seria, señor Cotino? ¿Por qué no quiere contestar, señor Cotino? Se lo pedimos los ciudadanos, conteste. Allò és fruit d'un moment concret, també de com estava la societat en aquell moment d'emprenyada. Tot aquell moviment que hi ha al voltant del 15M també té molt a veure amb com reacciona la gent que hi ha al voltant de Cotino aquell dia. A mí me gustaría que usted respondiese, que los políticos en general respondiesen. Quan jo li explicava als companys valencians el que volíem fer amb Cotino, es posaven les mans al cap. Em deien, però com heu de fer això amb Cotino? Si Cotino és el tio més poderós de València, aneu molt en compte. I jo crec que a mi em donava un marge de llibertat de fer el que volia fer el fet de no ser valencià. No sé si amb un corrupte català jo hagués estat tan punyent. I quan arribem a aquella fira on estava Cotino fent uns vins, jo no les tenia totes en que la gent es posés del nostre cantó. Sobre todos, me gustaría que respondiesen, porque nos toman a los ciudadanos por tontos. Clar, quan jo veig que davant de la meva insistència amb Cotino comença la gent a fer un murmuri de que conteste, Cotino, conteste lo que le están preguntando. Que responda. I hi ha un cor allà de gent que el que vol és que Cotino expliqui
el que havia passat després de l'accident del metro de València, ostres, per mi allò també va ser un canvi de paradigma. Aquesta societat està molt més farta d'aquesta gent del que pensem en altres llocs. Perquè hi havia també una mena d'imatge de la societat valenciana també molt estereotipada. Al voltant de Cotino hi ha també un altre moment, un misteri, que és el de la telefonada. Eixe que diu que és el germà, però no queda massa clar. Què penses d'això? Home, jo penso que tenia claríssim qui érem. En aquell moment, la tragèdia i la comèdia es van ajuntar molt. Està ben ahí, és veritat, eh? Era molt berlanguià, que també és una figura insignia de la cultura valenciana. Él no está. Pero si me ha dicho que es usted. No, soy su hermano. Ah, ¿usted es su hermano? Sí. Pues tienen una voz muy parecida. Pues sí, por eso somos hermanos. Un altre Salvados, per destacar ràpidament, que ens fa il·lusió, és el de Operació Palace, que ahir també sí que es veu clarament l'esperit del primer Salvados. No sé com recordes aquell fals documental. El recordo que quan el fèiem ens ho vam passar bé, no, molt bé. Va ser molt divertit fer un fals documental i inventar-nos una teoria de la conspiració respecte al 23F, que, vist els fets posteriors, potser no estan tan lluny de la realitat. És que per allà anava. Què està passant? Jo vaig a dir-te la veritat, Jordi, conec gent amb molts estudis que realment creu que el que vau contar és veritat, però com és tan fort, ho dieu de broma, però ahí queda, saps, Jordi? Hi ha gent conspiranoica que ho pensa, això. Mira, jo t'explicaré una cosa que ens passava a les gravacions quan quedàvem amb algun personatge, hòstia, algun personatge important del moment. Encenies la càmera i començaves a explicar-li la teoria que tu tenies sobre el tema. I era curiós perquè li estaves explicant una cosa que, en teoria, ens havíem inventat nosaltres. Els guionistes del programa ens ho havíem inventat. Llavors deia, no, es que nosotros tenemos la sospecha de que el 23F en realidad fue un falso golpe de Estado y que estaba organizado por la misma Casa Real y las fuerzas democráticas para consolidar la democracia en un momento muy delicado. I llavors et miraven, es posaven com incòmodes i et deien ¿y quién nos ha explicado esto? ¿Quién nos lo ha dicho? I llavors jo em quedava així molt parat i deia no, me lo estoy inventando, no me lo ha dicho nadie. Vale. Que broma, sí. Tot tenia tanta credibilitat que llavors es va muntar la que es va muntar, que va ser molt grossa. O sigui, jo recordo els dies posteriors a l'emissió del 23F que a mi em deien companys de la premsa molt enfadats, perquè de la gent que més es va enfadar va ser la gent de la premsa, els del gremi. Els del gremi es van posar molt histèrics amb mi. I algun company em va dir t'has carregat la teva carrera. I jo crec que fins i tot un fals documental pot ser periodisme. Depèn de com ho plantegis. Sobretot si al final dius que és mentida. Perquè jo estic fart que hi hagi mitjans que ens menteixen, però al final no ens diuen que és mentida. No ho diuen. Nosaltres, com a mínim, al final del documental del 23F, del fals documental, al final dèiem, ei, que aquesta hora que has vist és mentida. I ja per acabar, volem recuperar una secció que feies tu als Salvados que es deia l'1 por 1, en la qual jo et dic personatges coneguts i tu em dius el que et ve a la ment sobre ells, alguna cosa als que associes. Anem allà? Sí, soc dolentíssim fent això, però ho intento. Jo quan li feia els convidats pensava, hòstia, quina putada li estic fent. És que és una putada, no? Entenc que tu ara me la vulguis fer a mi. O sigui, quien siembra vientos... I torna, no? Recoge secciones. Andreu Buenafuente. Mestre. Pedro Sánchez. Estic intentant, perquè és que Pedro Sánchez és molt... Pedro Sánchez és polièdric. Diria polièdric. Polièdric. És que és un senyor que et pot dir una cosa i la contrària i que no passi res. I a mi això sempre em sorprèn molt. La fàcil era guapo, però sí. M. Rajoy. Pillat. No. Salvador Illa. Guanyadors sense festa. Allí cada quien verá. El Papa Francisco. Buena onda, et diria, del Papa Francisco. Sempre me la diu ell a mi. Sempre acaba les entrevistes o els mails que ens enviem dient lo de la buena onda i és el que a mi em transmet, el Papa Francisco, em transmet buena onda. Y eso es ley universal. Santiago Abascal. Tòxic. Nicolás Maduro. Jo reconec que a les entrevistes
m'ho he passat molt bé amb Nicolás Maduro. No voy a tener que salir corriendo de Miraflores ni nada, depende de según qué pregunta. No, aquí no salen corriendo, salen esposados. Ah, directamente. Els entrevistats d'aquí van tots amb el fre de mà. I ell no. Jo discrepo molt d'alguna de les coses que fa. Em sembla grotesc. Iñaki Gabilondo. Si l'Andreu era mestre, Iñaki és Déu. I per últim, Jordi, voler. Jo? Jo no tinc categoria per sortir en aquest 1 per 1. No, com t'autodefiniries o com que et posaries ahí? Saps que a vegades l'1 per 1 és una secció fixa dels diaris esportius i de les seccions d'esports. Quan un jugador té poca importància i poca rellevància, posen sense qualificar. Ho deixem així. Jo en diria sense qualificar. Molt bé. Perfecte. Jordi, un autèntic plaer, de veritat, parlar amb tu. Que vagi molt bé, seguirem pendents de lo de voler, a veure què feu. I res, moltíssimes gràcies de veritat per estar en TapZapping. Gràcies a vosaltres, és un plaer sempre, no sé, escoltar el valencià d'entrada ja és un plaer. I poder parlar per la gent de València, que és una gent a la que estimem molt des d'aquí dalt. O sigui que un petó enorme. Que vagi molt bé, vinga, cuida't. Igualment.